Estic fart d'aquesta joguina. No valen per res. I ara què fem? Anem a jugar a futbol. Vinga, va. Vinga. Què fem aquí? Ens han tirat a la brossa. I ara on anem? Per què no anem a la Creu Roja? D'acord, allà farem més servei i tornarem a veure un somriure. Anem! Vinga! A veure... Allà està la caixa!